pressions. PSOE, PSM i UM fixaran avui a la baixa per separat les seves posicions per desbloquejar la crisi oberta en el govern del Consell de Mallorca. Encara que les tres formacions acudiran a les respectives reunions amb l'ànim de reconduir la situació, serà cada partit el que haurà d'establir les bases pel diàleg i la negociació. PSOE, PSM i Unió Mallorquina reuniran avui a la baixa les seves executives amb un únic objectiu: fixar posicions per desbloquejar l'escletxa oberta en el govern insular. Cada partit haurà d'establir les bases pel diàleg i la negociació. Els socialistes diuen que els acords del 2007 afecten les tres institucions i que no és possible separar-ne cap. Mentrestant, UM vol un compromís per escrit de les tres condicions que va demanar: agilitzar els tràmits d'expedients, pagar els proveïdors i reduir els càrrecs. Segons el seu president, Miquel Àngel Flaquer, el trencament del pacte era l'única opció que els quedava. Quan tu em dius les coses 20 vegades, en el final, que mos quedava i molt hermós a la plaça Major. Vull dir, jo crec que si les coses se diven i no s'arreglen, no s'aprenen mesures, fem el més coherent, el que ha de fer un polític quan no està d'acord amb algo, després de lluitar-ho, per la via del diàleg i per la via de la convicció. I és marxant. Mentrestant, el Partit Popular ha desmentit les informacions sobre una hipotètica maniobra de la cúpula per possibilitar l'entrada al Parlament de José Ramón Bauzá. Aquesta fórmula permetria afrontar una eventual moció de censura, però ha estat descartada pel diputat autonòmic Jaume Font i per l'actual portaveu parlamentari popular, Francesc Fiol. A mi me sorprendria que el president del nostre partit vulgui entrar en el grup parlamentari d'una manera un poc, bueno, per la porta darrere, no sé, no crec que sigui un plantejament raonable, però bueno, tot, en fi, no sé, és un desmentit explícit. Tanmateix, la decisió d'incorporar Bauzá a la Cambra Balear pertany al Congrés de la Formació, que haurà de ratificar-lo com a president i candidat a les properes eleccions autonòmiques.